En un local del barri de Gràcia de Barcelona, un grup de persones es reuneix cada dijous per superar un problema que els tenalla. Quan vulgueu podem anar seient, sisplau. Avui saludem a un nou company que ha tingut el valor i la voluntat d'acompanyar-nos, i això ens fa molta il·lusió. Si et vols presentar... Hola, em dic Manel. Hola, Manel. I jo també canvio el castellà quan em parla un immigrant. Molt bé, Manel, molt bé. El primer pas és ser-ne conscient, Explica'ns com va ser la primera vegada. Jo anava pel carrer quan se'm va apropar aquell jove pakistanès. Em va preguntar quina hora era, en castellà. Vaig mirar el rellotge i li vaig dir... Les 2:30. Jo em pensava que no m'entendria. I ell entenia el català perfectament, oi? Sí, però això ho vaig saber després. Ens ha passat a tots, tranquil. Manel, escolta'm. Avui has tingut el valor de venir fins aquí, oi? Digue'ns, estàs decidit a fer la prova? Sí. Wilson, si us plau. Quan vulguis, Wilson. Perdone, ¿tiene hora? Sí, són... Són... 7:15. ¡Enhorabuena! Fantàstic, fantàstic. Per celebrar-ho jo penso que podríem anar tots a prendre alguna cosa. Som-hi, Vinga. ¿Y tú qué vas a tomar? Yo una cervecita bien fresca. No els discriminis. Comparteix la llengua.